Bé, bon dia. Doncs jo us presentaré aquí algunes iniciatives del que s'anomena microurbanisme i bàsicament tocaré alguns punts que ja els conferenciants anteriors n'han parlat, però voldria enfocar més en iniciatives i bones pràctiques en el tema de la microescala. Aquesta jornada que estem aquí doncs, parlant de transformació de la ciutat, com ja bé deia el Xavi, en les últimes dècades les nostres ciutats han crescut gràcies a aquestes grans planificacions urbanístiques i territorials que han donat peu doncs, a creixements i desenvolupaments de nous barris que fins i tot en algunes vegades doncs, han donat lloc a duplicar les ciutats existents. També la transformació de les ciutats té a veure amb aquests grans eslògans que significa, per exemple, doncs a Barcelona el tema, doncs, amb aquesta imatge que justament posava abans la Mireia, el tema del Fòrum de les Cultures, de moments anteriors, doncs, el moment en què Barcelona s'obre al mar, la recuperació dels centres històrics o bé la monumentalització de les perifèries. Totes aquestes operacions urbanes han donat lloc a la ciutat que tenim avui en dia i que donen una imatge i un model de ciutat que evidentment amb les seves bondats i les seves inconvenients doncs, és del que partim. No obstant això, doncs, també cal pensar què ha significat aquest tema de la planificació urbanística en termes d'esforços. Des de que es comença un pla fins que s'executa, doncs evidentment passen moltes coses durant molt de temps, canvis polítics, culturals, socials, inclús econòmics, que donen lloc a que a vegades aquest esforç inicial que porta a terme un pla urbanístic, doncs a vegades queden fins i tot diluïts. I avui en dia, evidentment, què significa, doncs, com comentava el Xavi abans, aquest tema de la planificació urbanística, que, com es durà a terme en el futur. Aleshores, en aquest context, avui en dia estem en un moment de canvi, estem en un moment d'incertesa, de veure cap a on van les següents estratègies urbanístiques, no només degut doncs, a la crisi econòmica, política, cultural o inclús d'aquests valors urbans, que també comentava el Xavi en qüestions de sostenibilitat, també aquest tema de la degradació que s'ha produït del medi ambient i que ens fa ser conscients de que a les pròximes actuacions hem de tenir en compte com aprofitar millor els recursos naturals que tenim i que són escassos. I en tot aquest context doncs, crec que cal preguntar-se quins seran aquests principis i aquests conceptes que regiran doncs, els nous desenvolupaments urbans. També, què podem fer nosaltres, és a dir, des del meu punt de vista doncs, més tècnic, però també des d'altres punts de vista d'altres disciplines més humanístiques, com comentava la Isabel, què podem fer per construir una ciutat més saludable i més sostenible, entenent també sostenibilitat en aquesta triple dimensió que comentàvem abans, d'econòmica, social i mediambiental. I sobretot, quin és el paper que tindrà la ciutadania en tot això? Aleshores, el que us plantejo és parlar una mica d'aquestes actuacions que es diuen de microurbanisme, que són actuacions de diferents tipus que des d'una escala petita o inclús a vegades mínima generen un gran impacte social i urbà. Són actuacions que influeixen en la vida quotidiana de les persones de manera important i que plantegen també una reflexió arrel de com s'ha d'urbanitzar les ciutats en el futur. També són intervencions que són molt directes, al contrari dels instruments de planificació urbanística que dèiem que eren tan llargs, són intervencions que actuen de forma molt directa i molt ràpida en el temps. També són actuacions que juguen bé el paper de la creativitat, l'ús de les noves tecnologies, moltes vegades són molt innovadores i utilitzen també els mínims recursos econòmics. Tot seguit veurem quatre tipus d'intervencions en aquest sentit.
N'hi ha moltes iniciatives d'aquest estil, però ho he intentat agrupar en quatre tipus per parlar de diferents conceptes. El primer concepte, doncs, reprenc una mica les idees que ja ha iniciat el Xavi, que és l'acupuntura urbana que proposava Jaime Lerner. Aleshores, aquest arquitecte i urbanista doncs, va ser alcalde de la seva ciutat i de l'exemple que també comentava el Xavi de Curitiba. I en aquest sentit és un concepte de l'acupuntura urbana que entén que el disseny urbà està relacionat amb les idees aquestes d'aquesta tècnica de la medicina tradicional xinesa. No? En aquest sentit, s'entén que la ciutat és com un organisme viu, que quan té una àrea doncs, degradada o que està malalta, no? Aleshores, la manera d'actuar és que el projecte sigui com una agulla que incideix molt bé en un punt molt crític per revitalitzar i dinamitzar tota una zona. En aquest sentit, no importa tant conèixer l'estructura urbana de la ciutat com saber molt bé quin és el context on es troba, quines són les formes de vida de les persones, quines necessitats tenen i què necessiten per millorar i per avançar en el seu hàbitat. Aleshores, en aquest sentit, el més important és, com dèiem, detectar aquell punt que té més capacitat de regeneració, té un potencial important per influir en tota una àrea, i el segon punt és ser molt precisos i concisos amb la forma d'actuar. És a dir, no calen grans instruments de planificació, sinó que és més aviat que s'ha de... l'input està en actuar molt ràpidament i concisament en el projecte, per no perdre la força de lo que és la idea de la transformació. I llavors, explicar-vos una mica, per qui no ho conegui, l'exemple de Curitiba, perquè em sembla que és un projecte no només interessant pel aquest concepte de l'acupuntura, sinó perquè també és una ciutat que arrel del seu canvi en el model de mobilitat va donar lloc a un nou model de ciutat. Curitiba era durant els anys 60, doncs va experimentar un fort creixement demogràfic que la ciutat no estava preparada per assolir. De manera que es preveia que hi haurien molts problemes de congestió de trànsit, de contaminació, per tant, i de manca de vivenda per abordar tota aquesta població nouvinguda. Aleshores, es va desenvolupar un pla director l'any 65, en el qual bàsicament l'acció més important va ser la d'integrar un sistema de transport públic que fos molt eficient i molt ràpid d'implantar. En lloc de construir un metro, que hauria sigut una de les solucions més factibles, el metro era molt car, costava molts diners, tècnicament era difícil i implicava doncs, un desenvolupament molt llarg en el temps. Aleshores, en lloc d'això, es va fer el que s'anomena la metronització del bus. És a dir, construir una xarxa d'autobusos en superfície que aprofitessin els carrers existents de la ciutat i que fos un sistema molt pràctic del que és el transport dels passatgers. Aleshores, bàsicament són tres elements que expliquen el projecte, que seria un, identificar aquells eixos de la ciutat que poden ser on es posi aquest transport públic. Es van identificar aquests eixos que veiem en el plànol, es van transformant aquestes avingudes que tenim en la fotografia. Són avingudes on en el mig veiem una franja que està destinada exclusivament pel transport públic, de manera que està lliure de lo que és la congestió del trànsit privat. L'altre element interessant va ser el col·locar unes parades d'autobús que fossin dissenyades exclusivament per la facilitació o l'accessibilitat en els autobusos. Aquestes parades doncs, tenen una forma de tub per protegir de lo que és les inclemències del temps. Tenen, si us fixeu, una plataforma que està al mateix nivell que la plataforma de l'interior de l'autobús, de manera que la gent gran o els nens no tenen problemes per pujar i baixar dels autobusos, de manera que l'intercanvi de passatgers és molt àgil. I per últim, doncs,
el sistema de tíquets que va inclòs abans d'entrar a lo que és la parada. Per tant, quan arriba l'autobús, l'intercanvi és molt ràpid. I d'altra banda, tenen una flota d'autobusos que tenen de diferents tipus per tal de que en diferents moments, en diferents freqüències que passi l'autobús, diferents horaris, perdó, doncs puguin abordar tots els passatgers que venen. I aquests tres elements en conjunt han creat un sistema de transport molt ràpid i eficaç, que ha tingut molt èxit i que de fet s'ha implantat en altres ciutats del món. El que em sembla més interessant, com us deia, és com es va pensar que aquest model de mobilitat donaria peu a una nova imatge de la ciutat. Com veiem en aquesta secció, el sector de les avingudes es va augmentar l'edificabilitat per tal de proporcionar vivenda a les nous vinguts, però a més, les plusvàlues d'aquesta edificació doncs, sufragarien el que seria el cost del sistema de transport. De manera que el que és més interessant és com s'ha transformat la ciutat a partir d'un model de mobilitat. Després, un altre concepte que és diferent són el tema de l'urbanisme intel·ligent o sistemes operatius urbans. En aquest sentit, l'urbanisme intel·ligent treballa sobre el desenvolupament desenvolupament i comercialització de productes tecnològics que estan destinats a millorar la gestió i de la ciutat i l'experiència d'ús de l'usuari de l'espai urbà. Aleshores, la idea és crear un ecosistema tecnològic on la ciutat es va alimentant de xarxes de sensors i dispositius comunicatius que llegeixen el que està passant en temps real a la ciutat. Aquesta informació, gràcies a les plataformes Núvol, online, s'acumula i s'emmagatzema i els usuaris poden tenir accés a aquesta informació a través d'aplicacions smartphone, per exemple. Què passa amb tot això? El que defensen aquest tipus d'urbanisme intel·ligent és que pot crear una ciutat més sostenible i menys contaminada, com ara veurem a partir dels productes que es comercialitzen. Cada cop hi ha més iniciatives en el sentit de recopilació de dades i informació per construir ciutat. Us presento aquí el cas d'una empresa que es diu Urbiòtica. Aquesta empresa doncs, ha desenvolupat sensors com per exemple els detectors d'aparcament que diuen doncs, això, si un carrer té places disponibles o no. Després un altre sensor que gestiona una mica el trànsit, és a dir, diu la velocitat a què van els cotxes, quin tipus de cotxes passen per aquell carrer, quants passen al dia, quan està congestionat el carrer, etc. Que això afavoreix doncs, que si l'usuari sap que un carrer està més congestionat, doncs evidentment passarà per un altre. Després també desenvolupen sensors que mesuren les condicions ambientals de l'espai i et diuen doncs, quina és la quantitat de llum, quina és la quantitat d'humitat, també la lluminositat artificial, per exemple, i així doncs, saber quan, per exemple, un dissenyador ha de transformar un espai o un arquitecte transforma un espai, doncs quines són aquelles condicions ambientals que ha d'assumir. I, per exemple, també tenen un sensor que detecta l'emplenat del que són els contenidors de d'escombraries, de manera que els camions d'escombraries, quan van a recollir, fan la recollida, doncs poden saber quins són aquells contenidors que estan plens o que no. O, per exemple, saber en un barri si n'hi ha suficients o no hi ha suficients. Tots aquests temes ajuden a una millor gestió de la ciutat, però també, com us deia, doncs, faciliten que la ciutat doncs, hi hagi menys emissions de CO2, sigui menys contaminant. I tot això, encara que són aparells que no es veuen, col·laboren en la transformació de la ciutat. Us presento una altra iniciativa d'aquest estil que em semblava interessant perquè s'introdueix a l'usuari com a
potencial transformador de l'espai. I és una web que es diu Repara Ciutat, que ja utilitza l'Ajuntament de Barcelona i que ha creat una empresa que es diu Open Data City. I aquí és l'usuari el que informa a través d'aquesta web a l'Ajuntament d'aquells espais de la ciutat que estan en mal estat. Ells entren aquí i, com veiem, doncs, ja pots explicar el tipus d'incidència que tens, doncs, incidències en el mobiliari urbà, incidències en els paviments, en la vegetació, problemes amb el transport públic, etc. Aquestes dades que diu l'usuari es van recopilant i l'Ajuntament pot saber quanta gent ha opinat sobre aquell tema i quins són els temes que més preocupen als ciutadans per tal d'actuar abans en unes incidències o unes altres. Val. Un altre aspecte que també col·labora i està en desenvolupament és el tema de la urbanitat i energia. El tema d'introduir l'aprofitament dels recursos naturals a la ciutat, com el tema de la captació d'energia, doncs és un tema que durant els últims anys està posant-se molt en valor. Però moltes vegades, si ens fixem, doncs són elements que s'introdueixen de manera postissa, com el tema de les plaques solars, per exemple, que a vegades doncs, les veiem a la ciutat que no acaben d'estar encaixades o integrades en l'espai. Però també cada cop més s'intenta desenvolupar mobiliari urbà, pèrgoles, etc., que intentin introduir o integrar millor aquests temes de captació d'energia. Per exemple, doncs, hi ha sistemes constructius innovadors que investiguen sobre aquest tema, com seria el cas primer, que es diu Solar Ivy, que és un sistema constructiu per revestir façanes i parets que consisteix en un acumulador d'energia solar. Aquest sistema doncs, funciona, és una xarxa metàl·lica, una xarxa d'acer inoxidable, en la qual es van col·locant unes fulles que són cèl·lules de polietilè reciclable que tenen aquesta facultat de captar energia solar. Lo interessant d'aquest sistema és que es poden anar col·locant més fulles o menys fulles amb diferents densitats per poder crear una imatge com de planta atrapadora solar, no? D'alguna manera, i crear un disseny més integrat a la ciutat que no pas el tema de les plaques. Després, per exemple, hi ha altres sistemes com el tema de col·locar el Wind Cube, és un sistema d'anclar aerogeneradors en les façanes. Són petits aerogeneradors que s'agrupen en forma de niu d'abella i les hèlices es poden moure per orientar-se segons segons la direcció del vent. Bé, són sistemes més o menys més integrats, però s'està desenvolupant molt en aquest tema. El tema dels jardins verticals també m'agradaria destacar-lo perquè és un tema que està en auge i que molta gent doncs, ja estem acostumats a veure a la ciutat. Tot i que són encara sistemes costosos i dificultosos, valen molt la pena perquè la vegetació és un sistema constructiu, o és un sistema d'aïllament tèrmic i acústic i que a més proporciona una frescor a l'ambient que és molt agradable i que a la gent doncs, fa que sigui com quasi un referent urbà. I aquí us presento un altre exemple que vam fer al nostre despatx d'un concurs que ens van seleccionar, que és per crear una rehabilitació d'una mitgera que la vam transformar en una pell tecnològica que volia ser també captadora d'energia eòlica. En aquest sentit, el més interessant és que vam descobrir que en una àrea d'un quilòmetre al voltant d'aquesta mitgera, que està situada a les Corts de Barcelona, doncs hi havia més de 10.000 metres quadrats en mitgeres exposades al sud de Barcelona, que és precisament un dels vents dominants. Aleshores, clar, aquí se'ns planteja la idea de que si som capaços de transformar aquestes mitgeres en captadors d'energia, doncs quines possibilitats tenim, no? Llavors, el sistema constructiu eren unes estructures metàl·liques a les quals s'afegeixen unes peces petites que són com escames de peix, es mouen amb
amb el vent, amb, segons la intensitat del vent, amb més o més vibracions. Aquestes vibracions són, en el fons, energia cinètica que es pot transformar en energia i en electricitat, si es vol. I alhora, doncs, gràcies a la textura d'aquestes escames, doncs, poden crear una imatge de referent per un barri. Després, a l'últim concepte que us volia presentar era el tema de l'urbanisme emergent i participatiu, o el que se'n diu el bottom-up planning. Històricament ja tenen alguns referents del que és la presa de l'espai col·lectiu per part de la ciutadania. Aquí veiem una imatge del que és el Reichstag de Berlín, que és un exemple d'aquest estil. Aquesta ciutat, doncs, després de la Segona Guerra Mundial, evidentment va quedar bombardejada, va quedar manca de vivenda, no hi havia una infraestructura de logística d'alimentació i la ciutadania va sortir al carrer per poder colonitzar l'espai, tant parcs com jardins, etc., per poder crear horts urbans i aconseguir aliments que necessitaven. Evidentment, aquestes imatges amb el temps s'han anat perdent perquè la transformació de les ciutats, doncs, ha anul·lat aquesta petjada de lo que són els ciutadans, però ens transmet aquesta idea de com la ciutadania s'organitza per poder demanar aquestes necessitats. Un altre exemple d'aquest estil és el tema de la recuperació dels solars. Ja aquí Aldo Van Eyck, que és un arquitecte holandès, va veure la necessitat de crear espais col·lectius per la ciutadania, espais on relacionar-se, i va anar buscant solars abandonats per poder transformar-los en parcs infantils, en places i en espais de relació. Aquesta cultura de recuperar solars encara avui en dia està molt present i hi ha molts col·lectius que busquen això, el recuperar solars que estan buits i en desús per donar noves activitats per la ciutadania. Aleshores, el bottom-up planning, que ve de tot això, és en el fons aquest conjunt d'accions o microaccions que la ciutadania emprèn de forma espontània i basant-se en aquesta autoorganització per poder millorar les experiències o millorar el que és el seu hàbitat o el seu entorn urbà. Aleshores, en aquest sentit del bottom-up planning, els ciutadans són els productors de ciutat i en aquesta visió, doncs, que va des de baix cap a dalt, no? des de construir des de lo petit per construir ciutat, que és la visió contraposada del que seria el top-down de la planificació urbanística tradicional, que es construeix més des de lo gran cap a lo petit. En aquesta visió del bottom-up planning, crec que tècnics i els agents actius en el que és la transformació de la ciutat, doncs hem de fer una lectura de com es generen aquests processos urbans que venen de la ciutadania. I en el fons crec que són dos grans elements els que donen lloc a aquest augment cada cop més de lo que és l'urbanisme emergent. Per una banda, la ciutadania reconeix l'espai públic o el carrer com aquella plataforma on pot sortir a manifestar-se. D'altra banda, l'accés a la informació a través de diferents, bueno, a través d'internet, xarxes socials, blogs, etc., fa que generin uns vincles i uns grups entre la població que tenen les mateixes inquietuds i que volen sortir a colonitzar aquell espai per transformar-lo en noves activitats. Us presento alguns exemples que són ràpidament, que són a vegades molt efímers, però que reflexionen sobre aquesta transformació de l'espai a partir de nous usos i noves activitats. Un cas és el tema del Parking Day. Parking Day és una iniciativa que va començar un grup de dissenyadors que es diuen Rebar i que van agafar en una àrea d'aparcament, van posar diners al parquímetre
i durant 2 hores van transformar aquell espai en un, en lloc d'un espai d'aparcament, doncs era un espai públic temporal. La iniciativa va tenir molt èxit i ja porta doncs, com 4 o 5 anys que es celebra, que un cop a l'any dissenyadors i col·lectius que els inquieta aquest problema de l'aparcament doncs, agafen unes àrees d'aparcament i les transformen en, nous espais de, relació. I poden fer des de tallers infantils, fins a jocs, fins a reunions de veïns, etc. El que sigui. I doncs, aquesta iniciativa doncs, dona peu a totes les coses que poden passar en aquella petita àrea. Després, un altre cas d'aquest estil és, bueno, un altre cas del bottom-up planning és, és un tema d'una transformació d'una infraestructura abandonada que està a Lima. Lima, bueno, és una ciutat extensiva, crescuda a partir de processos informals i amb una manca de transport públic. Per tant, és una ciutat que no està pensada pel viató, bàsicament és una ciutat de cotxes. I llavors no hi ha un espai, uns espais de col·lectiu o de convivència. Aleshores, hi ha un equip que es diu Basurama. Aquest equip, que són un grup d'arquitectes, i ha sociòlegs i antropòlegs, van proposar recuperar una infraestructura que és molt interessant, que us explicaré, per crear un nou lloc de convivència. Aquesta infraestructura és una infraestructura que es va fer durant els anys 80 a Lima i que havia de passar un tren elèctric, que fos la primera línia com de transport públic. El projecte va quedar parat per problemes de polítics i durant més de 20 anys es va quedar amb aquesta imatge que tenim. Quilòmetres i quilòmetres d'infraestructura despenjada, amb aquestes esperes expectants a veure què pot passar en el futur i uns espais doncs, totalment residuals. Aleshores, el col·lectiu va decidir ajuntar diferents grups d'artistes i col·lectius de dissenyadors per veure què s'hi podia fer. I finalment, doncs, a partir d'alguns tallers, es va treballar amb la ciutadania per crear uns espais de jocs i d'atraccions a partir de materials reciclables, perquè evidentment els recursos econòmics que tenien eren molt escassos. I bé, va transformar-se, la gent ja va saber doncs, colonitzar aquest espai. I finalment, doncs, un últim exemple, que és un exemple que s'ha dut a terme a Nova York, que és un grup d'arquitectes també, que es diuen Macrosy, volien fer una reflexió sobre aquells espais de la ciutat que, per una ciutat molt densa, doncs hi ha aquells espais que no tenen tant interès, que estan abandonats, que la gent no els reconeix, i llavors ells plantejaven què passaria si s'introduïa un element sorpresa, com aquestes piscines, que són contenidors que es transporten amb camions i la gent els descobreix de sobte en aquell espai. I llavors veure una mica quina és aquesta reacció. La iniciativa ha tingut molt èxit i ja porta 4 anys fent-se a Nova York aquest tema de recuperar espais a partir d'aquests elements efímers, no? Que duren molt poc però que els van utilitzant. Aleshores, per concloure, doncs recuperant una mica aquesta idea de com urbanitzar l'espai de futur, evidentment doncs, aquestes idees poden tenir més o menys èxit, però ens fan plantejar, com nosaltres, com agents actius en la ciutat, com podem treballar l'urbanisme alternativament a el que són els instruments de la planificació urbanística tradicional. D'una banda, el treball de l'escala petita, per exemple, crec que és molt interessant saber reconèixer quins són les oportunitats que genera el treballar a petita escala, a escala micro, i per tal d'agilitzar i renovar el que és la ciutat. També aquest exercici de saber molt bé on posar la mirada, on posar aquella intervenció, intentant detectar aquells punts crítics de la ciutat dins de l'àrea degradada, perquè aquells són els que tenen en realitat més potencial per induir el que són les dinamitzacions i revitalitzacions de l'espai. En aquest sentit, cal conèixer molt bé quin és el context social, quines són les necessitats
o com es pot fer ús del recurs del que és la ciutadania, però sobretot detectar molt bé aquests punts, no anar fent dissenys per tot arreu. Després també un tema, com ja deien abans la Isabel, doncs el tema de la involucració de la ciutadania. Em sembla que doncs, cada cop hem de tenir més presents que la gent, els ciutadans, volen ser partícips de la transformació de l'espai, volen dir el que necessiten, el que pensen, i ho hem de tenir en compte nosaltres com a transformadors d'aquest espai. I finalment també crec que és important treballar inter i multidisciplinarment, és a dir, bescanviar i transferir coneixement entre les diferents disciplines que treballen en l'espai urbà, com serien no només tècnics sinó també economistes, biòlegs, psicòlegs, etc., per compartir aquest coneixement i poder dur a terme doncs, intervencions que siguin més exitoses. I bueno, per acabar, doncs, una frase de Jaime Lerner que diu doncs, que la ciutat pot canviar en 2 anys. No importa quina sigui l'escala ni els recursos financers. Encara que no intervinguem en la planificació general, es poden realitzar actuacions ràpides de millora actuant en punts concrets. Des del punt de vista de la ciutat global, les actuacions locals i puntuals són, de fet, hem de pensar que són una oportunitat per transformar la ciutat i l'hàbitat social. Aleshores, des d'aquest punt de vista, les intervencions més micro ens ofereixen l'oportunitat de pensar en com es van lligant aquestes intervencions formant una xarxa i, al final, doncs, crear una nova imatge de ciutat i que respongui a condicions de sostenibilitat i de les necessitats dels usuaris. Gràcies.